Hola, sóc Marc Arbó Feliu, fins ara estudiant d'Enginyeria Mecànica en la Universitat Jaume I i vinc a mostrar-vos o a contar-vos un poc la meva experiència en l'Erasmus Plus Pràctiques. En el meu cas, he realitzat les pràctiques curriculars en l'estranger, en Alemanya, en una empresa d'anàlisi tèrmic. Eh, I bueno, el meu treball diari ha consistit en treball de laboratori i treball de despatx. Jo he estat treballant junt amb un altre estudiant de pràctiques que era alemany, en este cas, i bàsicament la meva feina se centrava, bueno, jo he estat treballant en el desenvolupament i millora d'una màquina de mesura, i en quant al meu horari de treball, jo realitzava 40 hores a la setmana, un horari de jornada completa, amb descans a migdia per menjar. I bueno, en quant a l'experiència més enllà del treball, valore que ha sigut una experiència molt, molt positiva. Eh, ja dic, no només en l'àmbit del treball, que també, perquè pense que és una oportunitat molt gran i després pot ser una ajuda molt gran a l'hora de trobar feina, inclús en l'estranger, però crec que també ha sigut una experiència molt enriquidora a nivell personal, ja que treballar amb gent d'altres països et fa veure, o altres cultures, et fa veure també diferents maneres de treballar i diferents maneres d'entendre en general la vida, no? I crec que per aquest cas bueno, per aquest motiu és una experiència que recomane a tot el món, o sigui, a tot el món que s'ho estigui plantejant, li recomane que s'aventura en una experiència com aquesta. I en quant a l'allotjament, vaig tindre la sort també que l'empresa em va ajudar a buscar l'allotjament. Estava amb una casa compartida amb una altra noia, que era alemanya, i jo estava en un poblet xicotet que estava molt, molt proper a la frontera amb República Txeca, el qual m'ha permès moure'm amb molta facilitat tant a les capitals d'Alemanya com República Txeca com Praga, i això pues, ha sigut una gran avantatge, sobretot si vos agrada viatjar. Crec que és un gran moment si feu una experiència així, l'aprofitar i conèixer nous llocs. En quant a l'idioma, jo no anava amb coneixements previs d'alemany i tampoc m'han fet falta perquè tant al treball com en general pel carrer o en la meva vida diària, amb l'anglès m'ha sigut suficient. En quant als companys de l'empresa i en general tota la gent que m'he trobat o en la que he compartit algun moment, m'han paregut gent molt simpàtica, molt acollidors des del primer moment, i pense que això també és algo molt positiu de cara a una experiència així. I amb això només dir-vos que recomane totalment, si esteu pensant en tindre una experiència Erasmus o Erasmus Pràctiques, que aneu endavant perquè, sens dubte, és una oportunitat molt bona per al vostre futur.